Aquí tenim la Honda Forza 300, un scooter dissenyat per ciutat. En aquesta prova ens acompanyen els nostres amics de RAC Motoformació. Anem a fer un tom. A primera ullada estem davant d'un scooter tradicional, una gran òptica al davant i unes línies rodones per tapar l'aire. Però ens trobem que la pantalla és una mica curta i deixa passar massa l'aire. Els materials són bons, no oblidem que estem davant d'una Honda. Té una bona capacitat de càrrega sota el seu seient i la seva posició és còmoda, encara que per posar les cames és una mica estret. I a més, si li sumem que som una mica alts, patirem. Però hi caben dos passatgers correctament. Té dos compartiments al seu davant per guardar objectes, que ens resultaran molt útils. Trobem el manillar molt maco, amb un toc d'estil a la japonesa. El seu quadre de comandaments és senzill de veure, sense estridències i amb dues esferes. Passem al cicle. Té un xassis d'acer, suspensions tradicionals per als scooters i uns frens de disc als dos eixos, que porten ABS, de forma opcional. El motor prové de la seva germana, la Scoopy, i és molt suau amb una bona acceleració. Després de donar un repàs a la Forza 300, ens cordem el casc i pugem. La prova la farem per ciutat i una mica de carretera, que en teoria és el seu hàbitat, un ús diari. La primera sensació és de tranquil·litat. És suau a l'accelerar i molt neutre. No és gaire àgil per ciutat, degut a la seva allargada entre eixos, però per contra la fa molt baixa. És fàcil d'arribar al terra quan tens que parar. Compensa la seva manca d'agilitat amb un ample radi de gir. Anem passant als semàfors i cotxes. Ens agrada el seu estil urbà i la seva senzillesa. Per fi sortim a carretera oberta, i aquí es nota que no porta l'opció d'una pantalla més alta. Nosaltres recomanem l'opció amb ABS, perquè és poc intrusiu i el conjunt és potent. Aquí a cel obert, al ser una mica més llarga de batalla, podem traçar bé les corbes, encara que siguin les suspensions una mica més toves. El seu motor es comporta amb energia en totes les seves situacions i amb un consum que varia entre 3,9 litres a 4,1 litres. Agafa els 130 km en total garantia. Si fem un balanç general, és un bon scooter, amb bons acabats, però el que més es demana en aquest tipus de motos és que siguin funcionals, i en aquest sentit la Honda ho és. Té un preu de 4.729 euros per la versió normal i 5.129 per la versió amb ABS. Acompanyat dels nostres amics del RAC Motoformació, hem arribat a la conclusió de la prova d'aquesta moto. Digues, Manel, què t'ha semblat? Bueno, pues en principi és una moto que és molt bona per ciutat, és molt equilibrada, va molt bé, va molt fina, és típicament Honda, i bueno, poques coses li poden treure, frena molt bé i tal, però bueno, té alguna cosa que no acaba d'anar bé, com és la suspensió, que no està equilibrada. Per mi està descompensada, sobretot quan agafes sots i això, la moto es belluga molt. Per lo demés és una moto molt interessant per utilitzar per ciutat. I a tu, Lluís, com l'has vist? Bueno, a mi m'ha encantat perquè és un producte Honda. Els productes Honda, de seguida ho notes que són la qualitat que tenen, lo agradables que són de portar, i la màquina en si per ciutat és molt equilibrada, molt fàcil de portar, és àgil, i l'únic però que jo li trobo és que quan surts de l'extraradi, el que és la cúpula frontal de la moto tindria que ser una mica més alta perquè et tapés més, ja que estem parlant d'una 300 que pot agafar tranquil·lament al 120 per hora. Bueno, espero que us hagi agradat aquesta prova i ens veiem a la següent. Gas!